espelmes a la plaça Sant Joan s'hagi aconseguit amb molta facilitat. Tanta facilitat que estem adelantat el temps previst d'execució. Encara no és fosc ni és l'agost. Ara, a l'última filera a la meva esquerra, s'encendran tots els voluntaris que han participat avui aquesta tarda. Voluntaris, enceneu les veles. Mentre observeu la feina dels voluntaris que estan acabant, recordeu que el dia 4 de maig us esperem a tots als Camps Elisis per fer una enfilada, per fer una cadena humana des dels Camps Elisis passant pel circuit dels autobusos en Llegó, diguéssim, per acabar aquí, també, el dia 4 de maig amb una festa musical. Us esperem als Camps Elisis. S'ha de portar una estelada penjada, o al coll, o a l'esquema, i farem una cadena humana de 3 quilòmetres i 800 metres. A les 5 de la tarda, no és una hora taurina. Ara encendran les espelmes de la part final, de la part nord, de la part de Sant Joan, els representants d'entitats i partits polítics que ens han apoyat amb aquesta iniciativa. Si voleu passar, sisplau. Que tal a baix? Ets esquerra? Sí, ara es veu encesa.
Ya está Visca Catalunya! Mireu l'efecte que fa el vidre. Ai, és que si us ha de dir tot, fotògrafos. M'he trobat a les conferències. He fet una foto. Ostres, l'altra vegada m'ho he penjat. Això, carinyo... Ara ja.